centrar-nos, com veieu aquí, per exemple, amb aquesta figura, i ara, per donar una pista, ens centrem amb en la ràdio i ho fem eh, avui amb els nostres convidats aquí a la taula, en Joan Garcia i en Carles Tornero. Joan, Carles, molt bona tarda. Bona tarda. Hola, Parlem de ràdio, tenim... Eh, Joan, ja, no, no t'ho prenguis malament, però tenim el passat i tenim el present de la ràdio a Badalona, no de la ràdio en a general, Badalona, sí, sinó... Sí, perquè el Joan encara exerceix. Exacte, encara exerceix i, i Déu-n'hi-do. Eh, Joan, el que sí que comença la ràdio i en pocs mesos, la Ràdio Ciutat de Badalona, mm. comença i en pocs mesos tu arribes aquí ja amb la motxilla carregada. Què, què vens a buscar a la Ràdio Badalona? Un periodista que diu, ostres, vaig allà a, la, Ràdio Ciutat, aquesta ràdio que acaba de sortir, sí. a, a, veure què trobo. Vaig anar-hi la primera setmana. La primera, estem parlant del mes de juny eh, de l'any 1981, no me tu que eh, Ràdio Ciutat de Badalona comença a emetre, era quan hi havia el fenomen de les emissores municipals de Catalunya. Hi havia sortit Ràdio Arenys, unes quantes començaven a emetre. Bàsicament, del que es tractava era de fomentar la normalització lingüística, sobretot, i després també eh, doncs, eh, la informació de proximitat. A partir d'aquí, jo que sempre m'havia agradat la ràdio, que em havia fet gran a casa escoltant la ràdio. Recordo la mare escoltant el radioscop en Salvador Escamilla, eh, escoltant també doncs, els partits de futbol eh, pels carrossels eh, esportius en Miguel Ángel Valdivier, som totes aquelles veus de, de, de del futbol dels anys 70, el futbol en català d'empullar la Ràdio Barcelona, eh, el contrast de pareceres de Luis Fernández Abajo tot vinculat a la ràdio esportiva, eh? també m'agradaven els esports de Ràdio Espanya de Barcelona a les Rambles, en fi, etc etcètera. etcètera. Uh, M'hi evoco, me'n vaig al carrer de Mar, Ràdio Ciutat de Badalona va començar ja amb un lloc màgic per la ràdio, perquè estava sobre un cine, el cine Barbena, per tant, tot això ja tenia alguna cosa de màgia, i em presento allà i dic que a mi m'agradaria parlar de cine perquè m'agrada el cinema i m'agrada la ràdio. I a partir d'aquí començo a col·laborar els divendres en el magazín de les tardes, al Badiu, presentat doncs, per en Miquel López, per en Jordi Martí, eh, per en Carlos Gómez de Còzar, eh, per la Sílvia Soler i molta gent que va passar per allà. Mm -hmm. També podien haver dit, si t'agrada el cine, vés tan abaix, que tens la barbena, no? També, I anàvem, eh? No, I anàvem... Això era molt fàcil, no?, parlar de cinema sobre el cine, escolta, perfecte. Eh? I anàvem, de fet... Podíem que... treure el cap, fins i tot, a veure, anem a... De fet, a quan, jo, quan jo havia de parlar de cinema per explicar les pel·lícules que s'estrenaven a Badalona cada divendres, la manera que tenia de documentar-me era anar de cine en cine, claro. anar al Picarol, anar a Verdena, anar al Nou, anar Victòria, anar al Principal, i amb un full anar apuntant dels quadros que hi havia penjats, el nom de la pel·lícula, els actors, i a partir d'aquí, doncs, eh, buscar una mica la relació per parlar ara de la ara pel·lícula. Ara se t'acabaria ràpid. Sí, ara acabaria Aniries ràpid. Aniries a un eh? lloc i amb, amb una sola llibreta ja podries recopilar tots. Quan anava al Principal havia de fer-ho de pressa, perquè feien pel·lícules S. Ah. Pel·lícules S eren eh, del contingut eròtic. I aleshores... Que no havia et veiessin fer... allà apuntat, no? Clar, perquè eh, la imatge podia ser una mica sospitosa. <laughs> uh, això era al principi. Uh, Carles, ara mateix, què significa treballar a la ràdio? Uh, a, a Treballar a un mitjà com Ràdio Ciutat veient la, la, la història no?, que porta aquest mitjà. Home, doncs jo crec que és un, un honor per uh, totes aquelles persones que han passat a, abans que, que jo, no? I que han fet una carrera fantàstica. Uh, també sé que era una època, suposo, Joan, en què hi havia... Eh, molta gent que sortia de facultat amb moltes ganes de fer ràdio, que no sé si ara no és que s'hagi perdut, però jo sí que tinc la sensació, almenys per, per la gent nova que arriba a la ràdio i que diu, vull col·laborar amb Badalona Comunicació i n'hi ha un tant per cent molt reduït, no? Que vulguin... Jo vull fer exclusivament ràdio i m'agrada la ràdio, en trobem molt pocs, no? Jo no sé si aquesta escola de ràdio que, que aquí hi havia i que ha demostrat que era molt potent s'ha anat perdent amb el temps, però no a Badalona, sinó en general, no? Jo crec que els periodistes que surten de facultat jo no ho puc dir majoritàriament perquè no ho sé, no? estic parlant només per sensacions, però jo sí que tinc la sensació de que aquella persona que volia viure aquesta màgia del mitjà, jo crec que cada cop és, és menys. I tu quan surt l'afició a la ràdio, ens deia en Joan, no, el jo parquet, per què, tot no, tota la vida. Casa. Jo escoltava molta ràdio a casa, ma mare es posava la ràdio i jo l'escoltava, a casa meva escoltava per exemple el Lluís de l'Olmo, el protagonista que l'han fet Cero, però jo escoltava molt eh, la SER, per exemple, eh, em era molt la Buena Fuente... Eh, fins i tot he escoltat la Pilar Rola, que va fer un programa que que ningú recordarà, que es deia vis-a-vis a Ona FM, que després va desaparèixer, vull dir que jo escoltava la ràdio molt, i que això tampoc era molt habitual a la meva generació, per altra banda, eh? perquè la meva generació ja escoltava molt la ràdio, però sobretot ràdio esportiva, no? Escoltar programes de ràdio era menys habitual. I jo vaig venir aquí amb la intenció de fer ràdio. Jo i l'altra visió, que aquí ja hi era aquí, perquè jo ja vaig venir a aquest edifici nou, eh, que no té res a veure amb el que hi havia al Barbena, jo ja venia amb la intenció de fer ràdio. Mm -hmm. Joan Carles, eh, quan arribeu i entreu a ràdio, tu ara fa poc, tu Joan, pràcticament nou, no? amb la ràdio nova, qui, amb qui us emmiralleu? Quins són els, els, els mestres o qui són els que us marquen una mica el camí? Doncs mira, en el meu cas, i recordo molt de petit, ja ho he dit abans, en Salvador Escamilla fent el radioscop, eh, Ràdio Miramar, eh, la manera directa que tenia d'empatitzar doncs, de, de, amb l'audiència, Uh, la manera com tenia de, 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 de parlar el català era una manera molt bona de, també d'aprendre a parlar bé la llengua. Després, les transmissions esportives de Joaquim Maria Puyal. A partir d'aquí te n'adones de moltes expressions, no? assessorat per un gran lingüista com és en Jordi Mir, de com, de com expressar-se i la capacitat que tenia la, la, la ràdio esportiva per fer narracions de les coses que estaven passant, no? I de fer-ho d'una manera directa, d'una manera fresca, vull dir, la ràdio esportiva, realment, les transmissions esportives a través de la ràdio són una gran, gran font de coneixement. Fins al punt eh, d'un record que aquest cap de setmana li explicava la meva filla, perquè vam passar per la plaça Catalunya i vam passar per davant del Banc Central. Quan va haver-hi l'atracament al Banc Central, les emissores van portar a eh, narrar eh, el que passava en aquell atracament que va durar hores i hores i hores, especialistes en ràdio esportiva perquè eren realment ells qui eh, sabien més transmetre què és el que estava passant en viu en un lloc eh, per la mili que tenien de, de, de narrar esdeveniments esportius i explicar les coses que estaven passant. No? Uh -huh. Doncs eh, tot això és el que, el que a mi m'arribava. Uh -huh. Yo os compré que para casa, yo voy a venir aquí y voy a echar a sin que vivía aquí. Quiere, quiera, ah, quiera. Quiera. Ah. va. Doncs ja n'havia après el, Miquel López... Ara ja està. <laughs> Havies de dir Miquel López que si no ha dit que estaria mirant i que... Ja ho ha dit? Doncs sí, no que ens obren apagat. Ja està, demà, demà tens l'esmorzar. Home, eh? el Miquel porta 35 anys aquí, eh? Vull dir que estava allà i va muntar l'edifici al voltant, no és poca broma. Vull dir, però molt de temps aquí, deu fer la secció de cinema més antiga de la història de la radiodifusió local. Va el teu relleu. La, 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 és el radiofonista més que maleònic que podem tenir aquí a Badalona, Exacte. capaç de presentar un informatiu, un magasin una subhasta de quadres, una entrevista eh, amb la frescura i la manera que té ell de, de fer les coses Us volia preguntar una cosa també uh, per un periodista no fer aquestes grans entrevistes és potser sempre un objectiu no? el, el, a la ràdio local heu pogut fer mai aquestes entrevistes en profunditat mh, a grans personatges no? de Pilar Rol, el Pis a -vis, o d'E Olmos eh, uh, hi ha espai a la ràdio local també per fer aquestes grans entrevistes a personatges? O t'has de centrar més... No, sí que es pot, però és més difícil, perquè és evident que quan un truca dient que és de Ràdio Ciutat de Badalona no t'escolten igual que si truca el Joan i diu que és de Catalunya Ràdio, això és, eh, és obvi. Però jo crec que si tu treballes, jo crec que sí si ho pots aconseguir. Jo, ara potser no és, eh, no és molt políticament correcte dir-ho, però jo estic eh, especialment satisfet com va venir aquí Jordi Pujol, per exemple, quan se'l podia entrevistar, que ara, evidentment, ja no, ja no es deixa entrevistar, no? Però, o, o consellers de la Generalitat, o així, si jo crec que... No que jo que ara, la ciutat de Badalona passa com la mateixa ciutat de Badalona, que com tenim poca autoestima ens creiem que no podem arribar a més. Jo crec que si ho proves sí que, sí que pots aconseguir-ho. Mm -hmm. Has de persuadir el personatge. Sí. Uh, I aquí els companys de producció també hi tenen molt a veure. És a dir, quan es truca un personatge, independentment de, quin, de per quin mitjà se'l reclami, si se li explica ben bé per què se'l vol entrevistar i ell creu que allò uh, per ell és atractiu... Exacte, si té interessos també a vegades, no? També. També l'interès polític que pot tenir si parlem de polític, no? Uh -huh. Pot ser polític, pot ser no polític, també, no? Uh -huh. Uh -huh. Uh, això m'ha dit abans de continuar, Avui, eh, aquí a, a Badalona 360, també el Juan Sánchez i l'Anna Rovira també han volgut participar en aquest homenatge, en aquest dia de la ràdio i han portat això que us presentem ara mateix. Carles Carabajal, bona tarda de nou. Bona tarda, Laura, què tal? A veure, avui t'acompanya un multiinstrumentista molt especial i amb una llarga trajectòria, diuen. Doncs sí, perquè desenvolupa una impressionant destresa traient sons i construint melodies amb instruments insòlids. Avui hem volgut que posés so, el seu so particular, en aquest Dia Mundial de la Ràdio. Xavi, molt bona tarda. Bona tarda, què tal? què tal, com anem? Doncs mira, aquí fent sorolls i fent sons i fent el que calgui. Escolta, dóna't don bé això de fer sonar qualsevol objecte. Home, doncs, perquè volia ser, volia ser un músic únic. És, és, ho dic en broma, però, però al final ha quedat en sèrio. Volia ser l'únic que, que toqués el totxo. Volia ser el millor d'alguna cosa. I, és esclar, doncs, agafes un totxo, agafes una crossa i, sens dubte, ets el millor perquè pràcticament ets l'únic. I, ah. I aquesta és la història. Escolta, avui que és el Dia Mundial de la Ràdio, suposo que tu tens records radiofònics o no? Jo tinc algun record radiofònic, sí, eh, sí, però, però molt... no et sabria dir de quin programa, no et sabria dir d'aquí, eh? però sí, sí que... Sí, que... sí esclar, però, però bé. Però, de fet, eh, clar, sense son no hi hauria ràdio. Home. I sense so tampoc hi hauria... O el que tu faig no treballaries. Exacte, treballaria, estaria a l'atur i tu també, no? Jo també, jo també, jo també, jo també. Xavi, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Per tu com sona una ràdio? Home, a mi m'agrada aquest so. A vegades nosaltres quan estem produint o quan estem quan estem fent un disc i, i pensem, i això perquè no ho dius en veu de ràdio. En veu de ràdio no no vull dir que amb aquella veu oi, impostada, oi, vull dir d'importància, no, sinó com la veu de ràdio antiga, no? Quan els altaveus eren eren antics i era aquella aquella veu una mica enllaunada mm. que amb el temps s'ha tornat com a no? és un recurs més de, de, del so. Vull dir que, I a més a més, vull dir que, que, es, que, es, que es treballa i és, és una... No sé, és un so com, com d'algú parlant a través d'un megàfon, però llunyà. No? Val. No, sé. no, no, podria fer-ho, però jo crec, que, Carles, que podem posar a prova el Xavi. Doncs mira, el aneu a posar a prova, anem a improvisar una mica, si et sembla. D'entrada, mira, vull saludar una companya d'aquesta casa, que és l'Anna Rovira. Anna, bona tarda. Bona tarda és companya des de fa molts anys també de Radio Ciutat de Badalona, ha fet molts programes, actualment també està a Televisió de Badalona. Xavi, et posarem en un compromís ara mateix, Vinga. perquè anem a improvisar d'entrada un conte, oi? Uh -huh. L'hem adaptat, eh? És un conte que existeix, però l'hem adaptat perquè el repte que li hem proposat al Xavi és que hi posi la banda sonora, igual que es feia quan es feia ràdio, doncs fa molts i molts anys i no la hi havia de una Galena, tecla. Eh? Aquella ah. ràdio de Galena la volem transformar a l'any 2017. I no hi havia una tecla amb efectes sonors, sinó no. que s'havien de fer manualment. Mm. Doncs esteu preparat, Sàvies, estàs preparat? Sí, faré el que pugui. Tots seran sí. en directe, ho hem de dir, eh? Uh, Laura, sí? atenció perquè comencem aquest conte. Preparats. La cursa de les tortugues. En un coplet de la costa d'Itàlia hi havia unes tortugues que, de tant veure el giro d'Itàlia, van tenir moltes ganes d'anar amb bicicleta. Així doncs, es van comprar una bicicleta cadascuna i amb penes i treballs van aprendre a fer sonar els timbres i a seure el senyor. Per anar... Els pedals encara els va costar més perquè es van endur alguna relliscada. Però a la fi ho van aconseguir. No us podeu ni imaginar la festa que es va organitzar el dia de la competició. Es van llevar ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora però de sobte, a mig matí, va esclatar una tempesta. Malgrat tot, van decidir seguir endavant. Eren 12 tortugues que havien estat curosament seleccionades per participar a la cursa, amb la closca pintada de ratlles de tots colors, un número i la marca de la bicicleta, Monti, Parladé, BH, moltes d'altres. El públic es va posar a banda i banda del recorregut per animar les corredores. Una tortuga, que era molt més grossa que les altres, feia de, de vehicle del jurat i els jutges, tot i de perdisses a ulleres de sol, es van aposentar a la gran closca. Al tret de sortida vas petegar i les corredores van començar a pedalar molt a poc a poc per no cansar-se. Llàstima que el vehicle del jurat no va poder sortir, perquè la conductora es va adormir. Però, eh, mira, Ja, jo digues. Jo anava a dir... Sí, sí. Ha acabat, no, el conte? No, encara no! Ah. Re. Falta molt poquet, molt poquet, molt poquet, va. poquet Laura. Però tot és en directe, eh? O sigui, va, tornem-hi a la part final. Sí, a la part final. Al cap de quatre passes, les participants es van dispersar pel bosc a la recerca d'algun tou de fulles seques per descansar, i malgrat els xiscles de les gavines, es van quedar ben adormides. Les tortugues del públic, tipes d'esperar, es van ageure a fer una becaina. En resum, deu minuts després del tret de sortida, tothom estava clapant. I com que ningú no va travessar la meta, mai no es va arribar a saber qui havia guanyat pobres tortugues. Però, oi que s'assemblen a la canalla quan diuen allò de faré això i faré allò altre, i al cap de no res se'n descuiden? Fins aquí? Què us ha semblat? Home, jo ara diria que no caldria que, que eh, féssim el so dels aplaudiments, però el podríem fer en directe, no? Però no, no, jo també m'aplaudeixo. Que has patit, no, oi? Només m'ha fallat el timbre de bicicleta, <laughs> perquè no m'han no avisat. El teu, si els oients ens han enganxat a... a... Anna, sí. moltíssimes gràcies perquè ho has a llegit a fantàsticament a bé tu. i ens hem posat a, a, a lloc. Eh, hem fet eh, en rigorós directe i d'una forma sense assajar, eh, perquè tothom ho sí, sàpigui, sí. eh, hem posat sons a aquest conte. Escolta'm, Xavi, eh, hem quedat parats. Home, doncs jo també, perquè està dic, a veure, a veure, què faré. Està suant, eh? Ja està suant, eh? Jo m'imaginava fent molts moviments. S'ha d'estar en forma, eh?, per fer de foley artist. Ni crossfit ni res, s'ha de fer això. Esc esclar, es, i tant. Sí, sí, és l'únic esport que faig, eh? <laughs> Té un idò. Escolta'm, Xavi, ja. això eh, feia molt temps que no ho feies. A la ràdio ja no, ja no li posem aquests sons reals. Sí, home, a mi m'agradaria molt posar-li sons. És un tema que m'apassiona tot i que jo sóc músic. Eh, sí, que és una, sí que és una branca aquesta d'això que en diem tècnicament foley artist, sí. doncs de posar-hi el, el, els sons, no? I això amb el cinema ha agafat una, un, doncs una espectacularitat, no? I és un art, és un art en si mateix i és un, una, un ofici molt, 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 molt tècnic. És un art, eh, Carles mm. i Anna, és un art total, no? Sí, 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 sí. Home, a a més... només veure'l eh, ha estat impressionant. A més, a vegades és el que posa aquell punt d'emoció que falta si la imatge o el diàleg, doncs, no és suficient amb l'efecte de so... Et, et quedes a vegades molt sorprès. Com, com podríem fer una frase així, una mica improvisada, encara més, eh? Pobre Xavi, el vull fer treball avui, eh? Com podríem acomiadar la secció? Carles i Anna, us ho deixo va, a les vostres mans. Acomiadem aquesta secció i que li posi el Xavi l'efecte que vulgui, va. Va, doncs agafa qualsevol dels instruments que, que ha portat i així acabem, si et sembla, eh, Anna, Laura, uh -huh. aquesta secció avui amb el Xavi Lozano. Uh -huh. i Carles Carvajal i Anna Rovira, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Que adéu. adéu. Que vagi molt bé, gràcies. En aquesta... Amb tants sorolls també... Al principi també estàvem amb tants sorolls a uh, fer la ràdio, no? no, no. Déu-n'hi-do, perquè no hi havia portes, hi havia cortines. Uh, però el que acabem de veure això és la grandesa de la ràdio. Això que feia el Xavi, d'il·lustrar amb aquests sons aquest conte tan magníficament narrat per, per l'Anna, és la grandesa de la ràdio. I perquè moltes vegades es diu és que la ràdio potser està tocada perquè el seu dia va sortir la televisió, que semblava que se l'havia de menjar, ara han sortit mil i una tecnologies noves. La ràdio, en el fons, és la capacitat d'estimular la imaginació i de crear, recrear ambients perquè tu, tu no veus el que t'estan explicant, tu t'ho imagines, i des del moment que t'ho imagines, tu fas teu, ho estàs interioritzant, i per tant, si t'arriba amb la riquesa que arriba la narració aquesta que acabem de veure ara, doncs això a la ràdio li dona tot el sentit. Fa poc vam tenir Quim Marcors, que és mesclador de so, que és eh, badaloní d'adopció, que ha guanyat ara Goyes... Eh, dir, quan li dèiem això de la imatge i les paraules, va, va fer una frase que diu tu mirat una pel·lícula sense so, zero so. La miraràs i no, segurament no entendràs de què va la pel·lícula. Després, treu la imatge i escolta-la només amb el som, amb els diàlegs, amb els... L'entendràs tota perfectament. És que aquest és el gran secret de la ràdio, que fa que sobrevisqui a tot, no? Que és aquesta capacitat que té de que tu pots estar fent el que vulguis i, i estàs allà escoltant la ràdio, no? Mentre neteixes, mentre condueixes, mentre fas l'amor, si vols. Pots estar escoltant la ràdio, en canvi, la televisió, les noves tecnologies, això no ho tenen. I això és la gran base de, de la ràdio, que fa que hagi pogut sobreviure a tot, no? I ara, eh, Carles, si mires un moment les imatges, eh, gent que feia ràdio ja des de molt enrere... Aquest és el nostre company d'esports, en Ramon Durant. Què dius ara? Però si té cabell. <laughs> ja que... Sí, que ja és... Per començar, ningú sabia tocar la guitarra, ningú sabia tocar pràcticament cap Ustres. instrument musical, no? Aleshores, doncs, era una cosa que, que la veiem bastant difícil. I sí, sí, aquesta sí. és Dolors Sabater, sí, l'alcaldessa sí, de Badalona. Sí. Que és Ràdio Manresà, això. A Ràdio Manresa ja hi havia la Dolors i en Ramon Durant. Ah, sí? A l'any 88, fent aquesta... Aquesta feina, ràdio present, com, doncs, com veiem a, a Quim tot. I en Quim Olivares. Quim Olivares. Quim Olivares està igual, no em veig. Per sortir d'aquí i treure informacions del carrer, doncs utilitzem... No la ràdio, sí. ràdio en, en, en estat... Ho dèiem abans, també comentau, ara que comentaves, aquesta explosió audiovisual, no? que, Carles, que sembla que, arracona la ràdio com a mitjà de comunicació, estic d'acord, ara, quan hi ha aquesta explosió de xarxes socials, sembla que és la ràdio la que té més cintura per recol·locar-se en aquest nou panorama mediàtic. És així? També ho penseu vosaltres? Això es nota més a l'hora de fer ràdio? Home, una de les característiques de la ràdio és la, la capacitat de ser immediata, això està clar. El que passa és que amb els mitjans de comunicació digital, jo crec que amb això m'he tingut aquí una competència, perquè és obvi que és més ràpid algú fent un Twitter que algú fent ràdio. I això que la ràdio és rapidíssima, no? però tot i així la ràdio, per, justament per això que dèiem abans, per aquesta capacitat de, de crear aquesta màgia, per aquesta capacitat de crear aquesta imaginació, per el fet de poder estar escoltant mentre fas altres coses, fa que, que, que això pugui saltar-ho per sobre, no? És a dir, que, que aquest poder que tenen les xarxes, que és immens, ho pugui saltar per sobre. A part que la, la ràdio, com, com la televisió, té una cosa afegida, que no té els mitjans de comunicació digital, que és el, el poder de l'anàlisi, no? És a dir, no pot estar assabentat del que passa a l'actualitat a través d'un tuit. No sé si aquesta era la pregunta, uh -huh. però vaja, jo te respondo que m'ha semblat bé. I, no? ja, ja està, i, i, i això que Tots pots. Com tinc cintura, I veus? I com tinc que cintura veus? La cintura que et dona la ràdio. En Carles té raó, vull dir, amb la en, en immediatesa ens han sortit molts competidors. Ens ha sortit el Twitter, moltes vegades ens en assabentem de les coses que passen molt abans per un tuit eh, que per la connexió que pugui fer una emissora de ràdio des d'un lloc. Ara, la capacitat que tindrà la ràdio d'explicar posant els adjectius, posant un to de veu. Això no ho té el tuit, que té els caràcters que té, però és totalment escèptic des d'aquest punt de vista. Per tant, el color que li pot donar a la ràdio, ja dic, amb el, amb el to de veu, amb els adjectius que li pots posar el que està passant, això és el que la manté viva. Naturalment, és veritat, han sortit molts altres mitjans de comunicació, les noves tecnologies, el que passa que la ràdio aquí també, doncs, s'hi està sabent adaptar i la ràdio que escoltem ara no és la que, que escoltàvem fa, fa uns anys. Eh, uh, hi ha el streaming, hi ha el podcast, uh, això ha canviat els hàbits d'escoltar la ràdio. Ara, eh, uh, un programa tu el pots no escoltar en directe, però si t'interessa, el pots baixar eh, uh, a mitja tarda, i si és un programa del matí, escoltar-lo a la tarda. Ara recordo una anècdota. En Joan Sobirats, un professor de ciència política, periodista, una vegada va venir aquí amb una tertúlia de Badalona, no? i ens explicava, eh, uh, diu, l'altre dia vaig arribar tard a casa, Uh, i arribava tan tard que li vaig dir a les meves filles avui arribem massa tard i ja no, podrà, ja no podré veure-ho a Polònia. I les meves filles em van dir, papa, però tu encara veus la tele quan la fan? És a dir, amb la possibilitat que tens de baixar-te el podcast quan vulguis, ara veure les, els, els programes quan es fan, es continuen veient, evidentment, espero que ens estigui veient ara molta gent, però la capacitat que tens com a mitjà audiovisual de consumir un contingut quan el vols és la prova que la ràdio i la televisió també, eh, s'ha sabut adaptar a les noves tecnologies. Mm -hmm. Joan Garcia, ara mateix he iniciat a Radio Ciutat, ara a Catalunya Ràdio, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Carles Tornero, periodista d'aquesta casa, eh? demà a les 8 se'n tornem i que no està res. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies per venir. Nosaltres, petita parada per la publicitat, i tornem de seguida, fins ara mateix.